La pregunta del dia avui serà abastament tractada al final del programa en tertúlia esportiva. La decisió de la FIFA posa en perill el futur del Barça. Estem parlant d'aquesta decisió, que l'efecte pràctic immediat que té, a banda de pagar la multa, és que no es podrà fitxar fins a passat el mercat d'hivern del 2015. Per tant, això vol dir fins l'estiu del 2015, per haver vulnerat la llei de fitxatge de menors d'edat. Com dèiem, en parlarem abastament al llarg del programa, però sí que m'agradaria conèixer en una pinzellada l'opinió de qui ens acompanya en aquesta taula, el Toni Aira, la Magda Oranich, el Josep Maria Ureta, l'Héctor López Bofill i el Joan Majó. Bon dia a tots. Bon dia. Bon dia. Totes, bon dia. I benvinguts. Posa en perill, Magda, el futur del Barça? Quina pregunta més difícil. Home, el futur del Barça no. En tot cas, més aviat el present, diguéssim. El futur del Barça, contra això ja no hi pot ningú, perquè, clar, és el club dels nostres somis històric, del país, això no. Ara, que pot portar molts problemes en un futur immediat, sí. Per tant, això és el que jo crec, que és un tema dur, duríssim, i quan ho veus dius, no pot ser, que no se sabien les lleis què passa, això. Llavors, sí que pot causar problemes, i més ara, jo diria, el que més em preocupa a mi de fitxatges és la porteria, no? Perquè semblava que ja hi havia contractes fets, que algun que estigui realment formalitzat, potser aquest serviria. Però, clar, amb tot això que es diu o no es diu, no sabem quins poden estar formalitzats i quins no. Després també hi ha les esperances que amb algun recurs alguna cosa funcioni o potser que s'arregli, perquè el mercat econòmic mundial del futbol sense el Barça no serà el mateix. Ara, que és preocupant? Sí. Que és trist? Sí. Pot posar problemes actuals? Sí. El futur del nostre club, amb això ja no, amb això ja no hi pot ningú. Pensa que parlaven de problemes. No estarà el problema a l'hora de fitxar com a l'hora d'inscriure. És a dir, sí. que és una sí. fase en tot cas sí que podria hipotecar una temporada, però jo estic d'acord amb el Magda. Però matisaria una cosa. Jo no crec que posi en perill el futur. El present el complica, un present ja prou complicat que té el Barça aquesta temporada, que sembla que tingui una mala estrogança o que algú hagi pensat en ell i li estiguin passant un munt de coses i la lupa la tinguin allà fixadíssima al damunt, però jo crec que no posa en perill ni el futur més immediat del Barça, és a dir, perquè a mi em costa de creure que realment aquesta sanció que es preveu la FIFA s'acabi aplicant. Ah. És a dir, m'estranyaria molt, tractant-se del Barça, dius, home, vam fer una xapussa, sí, però una xapussa que pel que es diu i es parlava aquests dies han fet diversos equips, diversos, uns quants. Per tant, si s'apliqués al Barça s'hauria d'aplicar més enllà. Toni, perdona, però el procés, al moment és contra el Barça. Sí, segur. Ja n'hi haurà d'altres. Però com s'ha atrevit a fer això? També és molt gros, que ara ho pastelegin. Però Magda, si li apliquen al Barça sancions, diguéssim, per mort d'això que ha fet, ho hauran d'aplicar la resta, perquè si no això sí que tindria conseqüències a nivell d'esport. Però es posa quan hi ha una denúncia. Clar, aquí hi ha una denúncia. Sí, però un cop posat damunt la taula el problema i la mala praxi, i un cop sabem que no només ho fa el Barça, sinó que ho fan d'altres, per tant les conseqüències hauran de ser en pac. És a dir, i això, per això jo crec que ni s'arribarà aplicar. Ara, el Barça ha d'assumir la seva part de culpa i vaja, també és veritat que el Barça també ha d'assumir que ha perdut molt de pes a nivell de les, diguéssim, de les institucions esportives a nivell internacional, vegis FIFA i companyia. La Magda va formar part d'una junta amb en Joan Laporta, que en el seu moment va ser molt criticada per moltes coses, però d'entre les moltes que se li ha de reconèixer és que el Barça de l'època del Joan Laporta tenia un pes a nivell internacional de FIFA i també a nivell espanyol de la federació, i això es notava. I ara sembla que això comença a tenir més el Madrid i altres clubs, i el Barça no tant. Bé, doncs això també té conseqüències. Com ho veieu? A veure, jo volia dir que si el Barça ha sobreviscut a una dictadura ferotge i hostil, no es posa en perill el futur del Barça de cap de les maneres per aquesta sanció que pugui procedir de la FIFA. L'altra cosa que volia assenyalar és que a mi em sembla clar, la prohibició de fitxar jugadors siguin menors o majors d'edat, perquè la sanció ve com a conseqüència de presumptes irregularitats en el fitxatge de menors d'edat. Però clar, és que la prohibició de fitxar jugadors majors d'edat, això és contrari al dret de la Unió Europea i al contrari a qualsevol... És per menors, la sanció. Ja, però la prohibició de fitxatges... Sí, però la prohibició afecta tot. Afecta tot, però vaja, això és com dir-li a una empresa privada que no pot contractar treballadors com a conseqüència d'unes determinades irregularitats. Això no se sosté des de cap perspectiva del dret laboral i com us dic, del dret de la Unió Europea. És que si hi ha una decisió final sobre un laude en el Tribunal d'Arbitratge de l'Esport, és que això es pot recórrer i això
ho farà. Tu acceptes qualsevol... L'interessant seria una mesura cautelar que aixequés momentant qualsevol tribunal. Per tant, jo de fet ja d'entrada confio tant en l'apel·lació a la FIFA com en el Tribunal d'Arbitratge de l'Esport que, diguem-ne, arribin a una solució raonada. És que el Toni ho ha dit molt bé, no prohibeixen fitxar, sinó que el que prohibeixen és inscriure. Entens? Clar, jo deia, la sanció és pels menors, en base a la declaració dels drets dels menors i tot. Poden, potser, fitxar per no inscriure, que és el que deixa que no juguin. Sí, no, però, a veure, en relació amb els menors sí que podria haver conseqüències, però el que no es pot impedir és la política de fitxatges dels majors d'edat, perquè, en definitiva, això atempta contra els principis bàsics del dret laboral i de la capacitat que té qualsevol empresa privada de contractar els seus treballadors. Josep Maria i Joan. Dues coses. Una, posar en perill no, però sí que queda posat en dubte la manera d'actuar del Barcelona internacionalment. I, per tant, això afecta, diguem, el que podria dir la imatge i el prestigi d'un club que, precisament, ha portat el nom de l'UNICEF, que es dedica a la infància, a la samarreta, però que l'ha substituït per Qatar, també. I això s'hauria també de valorar aquest viatge. Dos, perquè la gent no ens entengui, estem parlant exactament d'un mercat de futurs que existeix a tot el món, però que també s'aplica a les persones. Concretament allà on hi ha molt negoci, i allà on hi ha molt negoci és amb els nous jugadors de futbol extracomunitaris, que és la clau. Si vols el nom que ha generat tot aquest sarau, és un noi que es diu... L'Héctor m'ha ensenyat a pronunciar. Tots dèiem Li, però no es diu Li, es diu I, perquè és de Corea del Sud, i Songu. Aquest nano és el gran talent del futur, és el nou Messi, digueu-ne com vulgueu, és de Corea del Sud, i el Barça el va portant aquí, els seus pares acaben d'arribar, i ha anat guanyant tot allò de dir d'una manera gairebé provocadora des dels 12 anys. M'imagino que algun dia ens explicaran que devia haver-hi algú que tenia els seus drets, etcètera, perquè aquest noi també el volia el Chelsea, el volia el Liverpool. O sigui, qui vulgui l'origen, ja et dic que és aquest. És aquest noi, i després extès als nanos del Camerún i als nanos d'altres països. Dit això, alguna cosa no està fent bé el Barça institucionalment, és a dir, no sap fer bé les coses. El Barça pot ara queixar-se el que vulgui, ens persegueixen, ens matxaquen... No, escolti, si vostè fes les coses ben fetes, probablement... Ho han avisat tant el Toni com la Magda, alerta en la presència internacional. També podria dir, per posar-me una mica davant del Barça, home, la FIFA no és precisament un exemple de comportament. Si no, busquem com van adjudicar el Mundial de Futbol a Qatar. No? Dit això, Unió Europea, lleis europees i el tema dels menors important. Una altra cosa a favor del Barça. Hi ha hagut molts reportatges, els hem vist tots, de nanos aquests, de dir, malcaptats per Àfrica, per Sud-amèrica, per Àsia, i després els portats aquí amb engany, i després, pobres nens, no els hi ha passat res. Però el Barça hauria d'haver exhibit molt més, des de sempre, molt més la Masia i la feina de la Masia. O sigui, que hi ha les dues coses. Jo tinc molts dubtes, diguem-ne, de la sinceritat de la FIFA en la seva preocupació pel tema dels menors, però també tinc molts dubtes de que si el Barça no sap tenir l'estructura que ha de tenir en la seva presència internacional. Joan. A veure, per no dir coses que ja heu dit tots i que, per tant, estic absolutament d'acord amb el del futur i del present, que el present es pot complicar, el futur suposo que depèn de moltes altres coses i espero doncs, que no es... Per tant, l'única cosa que jo voldria afegir és l'evidència cada vegada més ampla de que al voltant de l'esport professional i de l'esport, diguem-ne, de gran públic, i entre altres coses, doncs, del paper de la televisió enmig d'aquests esports i tal, cada vegada és més difícil veure totes les ramificacions de les coses que passen en aquest món. El del futbol, el del golf, el de la boxa, els Estats Units... És a dir, en aquests esports que tenen aquesta enorme transcendència, moltes vegades costa molt d'entendre exactament, i a mi en aquest moment el que m'està passant és que no acabo d'entendre què passa. Ho he llegit, m'ho han explicat,
Però, d'alguna manera, jo tenia la impressió de que quan el Barça agafava nois joves, els portava a la Masia i els convertia en grans jugadors, quasi estava fent d'ONG, per dir-ho així. Quasi, d'alguna manera, estava fent una cosa que gairebé mereixeria un cert premi, no? Suposo que després hi ha moltes altres derivades, hi ha molts diners pel mig, hi ha molt final, que enterboleix tot això, no? I, per tant, em costa molt fer judicis. I sí que acabo dient això que dèieu també alguns de vosaltres. Fins i tot quan fas coses, el més important és fer-les de tal manera que no et puguin agafar, encara que només sigui aparentment. Clar, Joan, a més, no era tan difícil, perquè a veure, no està prohibit fitxar jugadors joves d'aquestes edats extracomunitaris. El que prohibeixen i defensa, això tu ho coneixes molt bé, és l'entorn familiar del menor i no separar, no? El desarrelament, separar el menor, que després amb lleis estrangeries i altres coses el desarrelen, eh? Però ara, diguem, el menor no treu'l del seu ambient. Llavors, què passa? Que té que estar els pares treballant aquí amb un contracte de treball i el menor no venir els pares després, sinó que ja estigui. A lo millor és absurd, perquè si hi anen un mes abans o venen un mes... Però és així. Clar, això el Barça té que saber fer-ho. Primer un contracte, es fitxa, es parla tot, o sigui que no és impossible. Ve la família, se li dona un contracte de treball al pare o a la mare i llavors es fitxa, entens? O sigui, llavors aquí algun d'aquests es veu que ja tenia contracte de treball al pare, però ho han fet posterior al fitxatge. I la FIFA, que com tu molt bé deies, i subscric, doncs no amb tot ho fa també, diu no, però això es va fer després, perquè es tracta de drets, de seguir la Declaració Internacional de Drets del Menor i no desarrelar-ho. Eh? O sigui, no és tant els diners, que segur que hi són, per altra banda, però és aquest el tema. El Messi... Que, no, sense el Messi no sé què seria. La història del Messi és aquesta mateixa. És aquesta, no? Exacte. Pares incorporats des del primer moment. Ja. Sí, exacte. Això, i a més era, no hi havia aquesta llei. Eh? O sigui, aquesta llei de la FIFA, aquestes normes de la FIFA han vingut en posterioritat, però el Messi, la veritat, va venir seguida a la família, es va fitxar... Exacte. Hi ha reportatges de TV3 que l'han explicat la gent... molt bé. Sí, no, però... Hi ha reportatges només del 30 minuts que jo recordo dos. Un, els futbolistes enganyats. D'Àfrica, sobretot, que han acabat pobrets fent de cambrers en un bar a les afores de Madrid, aquest el recordo, i l'altre, un altre, també modèric el reportatge, sobre el funcionament de la Masia, el tracte amb els nanos aquests, el suport, diguem-ne, extraescolar... És excel·lent, que és un exemple. Està molt bé. Aleshores, ho ha dit el Joan, alguna cosa esteu fent malament, nois, sí. Que aquesta, no teniu l'estructura, el club, suficient. Sí, però... I l'altre que jo volia explicar. Mireu, què és el mercat de futurs? Tots sabem que al mercat de futurs hi ha dos tipus de coses. Els materials, és a dir, en aquests moments s'està fixant el preu del petroli que encara no s'ha extret. Ja s'està fixant a Chicago. Però hi ha, aquest és el de commodities, que diuen en anglès. No? Després hi ha el de les utilities, que el senyor Joan Major, que ha estat president de la corporació, sap molt bé de què va, que és els drets de televisió del partit de futbol que encara no s'ha jugat. Això s'ha traslladat també als drets... Dels jugadors. Els drets sobre els jugadors, que és el mercat del qual estem denunciant, és aquí on hi ha aquest anonimat, que és un anonimat no d'ONG, sinó tremendament intencionat de dir... I entre altres coses, ja ho veureu, ja apareixerà, era algú que tenia aquests drets, que es devia barallar amb algú altre, i s'ha trobat que no li ha sortit bé... Són anònimes. Etcètera, que són anònimes, i per tant, més que això és comodíssim. Això ha estat el Madrid. Busqueu a la Premier League, aviam si va per aquí aquest tema, perquè segurament anirà per aquí. Si el problema és... O algun exdirectiu del Barça, que també podria... He dit directiu, no directiva. Sí, això segur. Exdirectiu que també pot estar dient, doncs, ara, aquestes petites revenges... Bueno, és que això arriba en un moment del Barça complicadet, eh? Bueno, a dos dies del referèndum... Lídia, però jo també ho deia, quan deia ara el Joan Maria, és que alguna cosa s'ha fet malament. I jo apuntava al principi la xapussa que s'ha fet en alguns casos des d'un punt de vista de contractació. Però fixa't, això no ens hauria de dur a discutir el model... I en Joan ho apuntava molt bé, diu, enterboleix una mica la imatge de la Masia. Doncs aquí hauria d'haver la frontera, és a dir, perquè, home, jo crec que el model del que és la Masia... És boníssim. El Barça, els valors que hi van annexos, tot això és un model que no ve d'ara, ni ve d'aquesta Junta, ni ve de l'altre, ni de l'altre. És una de les marques d'identitat. Correcte. Internacionals. I a les escoles de futbol, aquests països, que hem vist les escoles de futbol a Àfrica i Àsia. I ho han intentat copiar tot arreu. I per això dic, alerta, perquè jo no sóc amic de les teories de la conspiració, no ho sóc gens, però, ostres, la imatge del Barça en molt poc temps s'està atacant bastant. I jo no et dic que hi hagi part de responsabilitat evident de la gestió del club, claríssimament. Ara, no trobo que és, com a mínim, cridaner
que passin tantes coses en tan poc de temps? És a dir, que no és Neymar, que és Messi... No ho soc, però aleshores em faig preguntes. M'ha semblat com... que la pregunta és important. Quan vols dir una cosa, comences dient que no n'és. No, saps què passa? Que no sóc amic de les teories de conspiració, però sóc periodista i em faig preguntes. I aleshores, casualitats, doncs jo en general crec que... No és incompatible, que passa... ser periodista i ser amic de les teories de la conspiració. No, hi ha uns quants. Alguns que dirigien diaris. Hi ha algun diari a Madrid que n'està ple. Hi ha portades de diaris que són un festival en aquest sentit. Ara, com a periodista també ha de ser sinònim sovint de fer preguntes, i jo em pregunto, tot això no passava abans? Tot això no passa amb alguns altres clubs? Oh, tot això ha de sortir ara? Potser sí, és una conjunció astral estupenda, i és, o potser a vegades és la llei de Murphy, i entres en una espècie de bucle, i quan les coses et comencen a sortir malament, et surten totes malament. Quan tens la lupa al damunt, la tens fixada. Potser sí, no dic que no. Ara, la imatge del Barça sí que és cert que en poc temps s'ha volgut tacar, és a dir, i el Barça, diguéssim que és molt més, diguéssim que una gestió d'uns contractes, perquè, entre altres coses, ni serà l'únic equip que tira d'això des d'un punt de vista de... Home, ja ho sabem, que fetes les lleis, fetes les trampes, i en el món del futbol, escolta, amb les negociacions, hi ha l'A, el B, el C, doncs, potser sí, segurament, i això s'ha de perseguir. Però s'ha de perseguir per tot. I això, sobretot, jo crec que no ha de discutir el model, per exemple, com de la Masia. No? Serà un tema del qual en seguirem parlant. A la part final del programa vindrà el Josep Maria Minguella, que en sap una mica de com es costa... Una mica bastant. ...els jugadors. També vindrà l'Eva Parera, especialista en dret esportiu, i continuarem responent a la pregunta del dia. Hi ha altres qüestions que m'agradaria comentar amb vosaltres. Acabem de tenir una conversa amb el doctor Manel Esteller. Manel Esteller és un investigador que ha rodat el món i ha tornat al Born, per dir-ho així. Ell és de Sant Boi de Llobregat, va estar als Estats Units, a Baltimore, va passar també després per Madrid, lluitant contra el càncer, amb una eina, l'epigenètica, per la qual gairebé ningú apostava quan ell s'hi va posar i que ara ens ha donat molt bones notícies. Hem parlat una mica de tot amb el professor Esteller, però també ens ha donat per parlar sobre aquest canvi de model. Ho dic perquè avui hi ha moltes dades econòmiques sobre la taula, tenim l'atur d'ahir, tenim aquestes dades de creixement a les quals ens, no sé si ens hi agafem o ens hi volen fer agafar com... Ens hi volen fer agafar. Ens hi volen fer agafar, Joan, com l'última esperança. I el doctor Esteller ha tingut també algunes paraules sobre quin paper hi ha de formar o hi ha de fer la formació dels joves, com combinem l'excel·lència en la formació amb donar feina a qui no té aquesta formació i que està a l'atur, i que a més és la part important de grups de persones que estan a l'atur, amb el tema de Barcelona World també sobre la taula. Escoltem la reflexió que ens feia el doctor Esteller i en parlem. Hi ha gent jove que vol dedicar-se a la investigació. Tenen por, evidentment, ell i els seus pares, dir, el meu fill tindrà un treball estable, es dedicarà a la investigació, i això és la cosa que hem d'evitar. I com ho hem d'evitar? Molt senzilla, invertint econòmicament en això. No hi ha altra solució. Ell reclamava inversió en la investigació perquè els joves no tinguin por de dedicar-se a una carrera que després no els doni de menjar. I també deia que en fi, que el model de país no pot renunciar, òbviament, al turisme, no pot renunciar a projectes que donin llocs de treball, però que hi ha un moment que s'ha de decidir on poses la majoria dels ous, no? Aquí insiste ell, perquè si no sembla que no s'acabi de fer mai aquest canvi. Aviam, estic d'acord amb el doctor Esteller, però amb això seré contundent. Ja n'hi ha prou de polítics dient en públic que la recerca és molt important, perquè no han donat ni una sola prova que això vagi així. Aquí el senyor Bajó sap molt bé del que estic parlant, ell presideix el Cercle del Coneixement i sap del que estic dient. Són uns hipòcrites. Ho dic així de clar. Sí, sí. És a dir, la ciència a Espanya i a Catalunya s'està abandonant, i a més s'està abandonant amb una excusa que jo no puc estar d'acord, que és, escolta, hi ha altres prioritats, hem de crear llocs de treball com sigui, i acabes de citar-ho tu, no ho he dit jo, ho dius tu, de dir, però sí, sí, però sobretot, mira, de moment Barcelona igual, doncs miri, no s'està donant suport. El sorprenent en el tema de ciència és que encara aparegui gent com el doctor Esteller, com el doctor Massaguer, com el doctor Clotet, que sempre han estat vinculats al sector públic, ho recordo, que encara tenen un cert pes internacional. No és veritat, i té raó el professor Esteller quan diu això, diu, escolta, aquest país no creu en la recerca, en formar investigadors, perquè estan maltractats. Dit això, també hi ha una mala percepció de quin és el paper de la indústria farmacèutica i del seu suport a la recerca, i aleshores estem sempre amb el mateix. La recerca ha d'estar en mans de les farmacèutiques, que només investigaran aquelles malalties que donin negoci posterior
a les vacunes, etc., o ha d'haver-hi sector públic. Has de dir una cosa, ara em ficaré fins al final. Vinga. Aquesta casa fa una cosa meravellosa, que és la Marató de TV3. La Marató de TV3 sempre està dedicada a malalties rares o difícils de treballar. No, no, algunes vegades. Algunes vegades. Vale. Sí. Quan entres en el tema de malalties de difícil curació, sí, una edició, molt probablement una edició estàs també enviant un missatge no prou precís de que hi ha malalties, de que si no són, entre cometes, negoci, fer la recerca, ho ha de fer el sector públic. Aquí és on hauríem d'entrar en tot. Per tant, hi ha diverses coses barrejades, però ja aquí sí que t'asseguro és que en aquests moments, llevat d'algunes excepcions, perquè ara estic pensant, per exemple, en el Mas Collell, el discurs de suport a la ciència és hipòcrita. No l'estan fent. Mm-hmm. No, jo m'hi apunto en la paraula, que les dues paraules de l'Ureta tenen un cert cinisme en algunes manifestacions i, per tant, una certa hipocresia. I ho explico, perquè ho he explicat més d'una vegada, amb una anècdota absolutament personal, no? És a dir, em va tocar, perquè en aquell moment jo estava a Brussel·les, em va tocar presidir aquella comissió que es va crear a finals de segle, que va ser la que va acabar proposant que s'invertís un 3% del PIB en la recerca a tota Europa, no? Per tant, diguem-ne que va sortir d'una comissió que en aquells moments, no per cap mèrit propi, sinó perquè em va tocar presidir jo, no? Bé, doncs, a partir del moment en què els governs europeus van acceptar aquell 3% com a un objectiu de recerca pels propers anys, llavors vàrem continuar treballant per repartir aquest 3% entre els diferents països. Perquè, és clar, en aquell moment diem, per exemple, Espanya estava invertint un 1%. Van dir, ha d'arribar, Europa ha d'arribar un 3%. Això no vol dir que tots els països europeus hagin d'arribar un 3%. Alguns que ja estaven gairebé el 3, doncs havien d'augmentar més amunt i tal. I van dir, bueno, doncs ara fixarem, de la mateixa manera que es fixa el dèficit, fixarem per cada un dels... Llavors érem 15 o 17 països, 15, em sembla que érem, cada un dels 15 països, fixarem com se li aplica aquest 3% a cada un d'ells, perquè cada un sàpiga els deures. I els governs s'hi van oposar. Els governs s'hi van oposar i no vàrem aconseguir-ho. Per què? Perquè una cosa és que diguem el 3% és un objectiu per a Europa i una altra cosa és que diguis a tu et toca un 2,40, a tu et toca un 3,25, a tu et toca un d'això, això no ho van voler. Resultat de tot això, que aquell 3% es va quedar amb el 2 i molt poc més. No? Què vol dir això? Que els governs no estaven disposats a que... estaven molt contents i tots van aprovar entusiastament aquesta xifra per al conjunt d'Europa, però ningú va acceptar les repercussions que per ell significava que hi hagués aquest objectiu, i per tant no es va complir de molt. No, sembla que als polítics els hi costi creure's aquella frase que diu que els països no són rics perquè investiguen, sinó que investiguen perquè són rics. No? És a dir, no, al revés. Són rics perquè investiguen. Exacte, no? És a dir, que com si no s'ho creguin, no? L'aposta no pugui ser... Perquè inverteixen en recerca. Clar. Però jo volia dir diverses coses en relació a un tema, diguem-ne, que em toca del prop, com és el de la recerca. I és que el primer és que el doctor Esteller deia... em fa por, en relació als pares dels nens que els hi agradava la recerca, em fa por el futur del nen si es dedica a la recerca, etc. El que se li ha de dir és que ja poden tenir por perquè la gent que en aquests moments es dedica a la recerca té les seves carreres estancades o en greu perill de finançament per poder continuar amb aquest treball. Gent de 40, de la meva edat, de 40, de 50 anys, que han de marxar a l'estranger perquè aquí no troben les vies per acabar materialitzant el seu treball. I després, la majoria d'aquestes figures en l'àmbit científic que citava o catalanes, clar, han fet bona part de la seva carrera a l'estranger, i alguns mantenen vincles amb Catalunya, doncs perquè tenen alguns condicionants personals que els fa que encara vulguin continuar aquí, o per generositat, però de fet, si és per la capacitat de captació d'inversió per desenvolupar el seu treball, aquí ho tenen molt complicat per desenvolupar el seu talent. I tercera cosa que volia dir,
Parlàveu del sector privat. Si és que el problema és que el sector privat no s'implica en la recerca. Quan inverteix el sector privat en recerca i desenvolupament? Ja ho sé, que ara ens trobem en època de crisi, però és que ni quan ens trobàvem en èpoques de vaques grasses, el sector privat invertia en recerca. Potser sí que hi ha l'excepció de l'àmbit farmacèutic, però vaja, la recerca és molt més àmplia, més enllà de... Els científics sempre han demanat lleis de mecenatges... De la biomedicina. Héctor, hi ha una altra. Donaré una dada. El 70%, en l'àmbit de l'estat espanyol, el 70% dels doctors en el conjunt de les disciplines treballen en el sector públic. És a dir, el sector privat a l'estat espanyol no està acostumat a rebre, a fitxar doctors. Llavors, clar, per tant, aquests doctors on van? Doncs als Estats Units, a Alemanya, a les economies que inverteixen en recerca. Héctor, això fixa't que ens ho trobem aquí a nivell universitari, però no només. És a dir, és la investigació que és el que apuntava el professor abans, no? És a dir, fixeu-vos una cosa, però es donen paradoxes. És a dir, us en recordeu quan parlàvem ara fa uns mesos a propòsit de la precarietat dels metges, per exemple, aquí a casa nostra, i com havien de marxar, donant-se la paradoxa que a la vegada érem atracció de metges d'altres i infermeres, per exemple, d'altres països, no? Com el nostre sistema ho feia possible. Doncs amb això jo no negaré que les retallades han sigut letals a tots els nivells. Una altra cosa és si hi havia alternatives a les retallades que s'han fet en alguns àmbits. Però és evident que ha tocat molts fronts, i entre ells la recerca, que hauria de ser una d'aquelles línies vermelles, però com que els polítics ens han dit que són tantes línies, hi ha tantes línies vermelles, que em sembla que se les han saltades totes i ja està. El que passa és que, fixa't, es donen altres paradoxes. Aquí a Catalunya existeix, per exemple, el Centre ICREA. Sí, professors ICREA. Ell ho és, va anar a l'Ensenyer. Per exemple, és a dir, que això va ser una iniciativa que el conseller Mascolell en el seu dia, us en recordeu quan era conseller d'universitats... Expliquem què és ICREA, perquè els professors no tenen per què saber-ho. És una institució. És la possibilitat de poder fitxar professors de fora sense sotmetre's a les lleis del funcionariat, no? És fundació privada i llavors busca talent, és a dir, talent científic, contracta investigadors, és a dir... Se'ls fa una revisió de la feina, és a dir, que estan sotmesos a un control. És a dir, per tant, això va ser una aposta feta en el seu dia, en temps, no dic de vaques grasses, però sí en temps precrisi o aquesta crisi espectacular que hem viscut ara, per invertir en ciència. Que això ha donat resultats en aquests temps de crisi, i això m'ho explicava encara no fa una setmana Josep Maria Martorell, el director general de recerca, a propòsit de com estem sent un pol d'atracció d'investigadors a nivell internacional, a nivell mundial. És a dir, Barcelona en aquests moments, a nivell científic, i només una cosa més. I CREA existeix, i existeix també una altra cosa, que és el sincrotró ALBA, per exemple. Quan parlem també del sincrotró ALBA, que també hauríem d'explicar què és, i aquí ja seria més complicat, però és a propòsit d'una mega infraestructura que fomenta la possibilitat de... Això ens ho explicaria millor en Major, però el treball de desenvolupament de tasques científiques... Jo vaig ser el president de la comissió promotora. Sí que ho podria explicar. Doncs ho podria explicar molt bé. I expliqui'ns, senyor Major, per exemple, també com això és atracció també de talent i de recercaires d'arreu. Per tant, això existeix, això encara rutlla, però sí que és veritat que el PAC, el conjunt, és a dir, molt tocat per la retallada, sobretot per la gent d'aquí, doncs segueix estant tocat i no està al nivell d'altres països. Però per començar, ICREA pressuposa que tu hagis hagut de fer una estada de recerca d'un grapat d'anys a l'estranger. És a dir... Quan tu ets aquí... Això no és un drama. No, però el que estic dient és que, per tant, està prejutjant la recerca que es fa a Catalunya. És a dir, podem tenir grans recercadors a Catalunya, o podríem tenir grans recercadors a Catalunya que facin recerca aquí, que treballin aquí, que desenvolupin la seva carrera aquí, sense necessitat d'anar a l'estranger. Héctor, però volta tothom. I per què volta tothom? Però volta tothom no per ganes, sinó per necessitat. I aquests que tornen... Jo no estic d'acord. Depèn de les cultures. I aquests que tornen, tornen en bona part, perquè la gran atracció del pol de recercadors, bueno, pol de recercadors, primeríssimes figures internacionals, i CREA no les capta. I si les capta... El professor Esteller és una primeríssima figura. Home, l'Esteller ho és. Un moment. I si les capta és perquè són catalans que volen tornar al seu país. El doctor Esteller és un exemple que tenim grans investigadors a Catalunya. Que sí, jo no dic que no. Jo crec que la cosa... Tots ho heu dit, amb la cosa general crec que estem d'acord, i amb el doctor Esteller ho deia, però a Catalunya...
A diferència d'Espanya, a Catalunya, tant a l'anterior govern com a l'actual, no han retallat tant com es creu el tema de recerca. I en aquests moments encara tenim grans investigadors, jo anava la setmana passada a l'Autònoma, el tema del càncer, i altres que tiren endavant. O sigui que tampoc ens tirem tanta terra, que hauria de ser molt més evident. El que tu deies, que estic totalment d'acord, i tu sobretot a les privades, evident que s'hauria de buscar un sistema, jo no sé si el millor és el dels Estats Units, de... el tema d'impostos, el tema que, bueno, mira... Els científics ho demanen moltes vegades, facilitats, no, mecenatge... Exacte, no repetir fiscals. El que tots estàvem d'acord, però jo volia posar com a exemple el doctor Estellés. El doctor Estellés havia anat fora. El doctor Estellés és un dels grans científics que tenim a aquest país. És el meu investigador de capçalera, jo l'adoro, crec que, a més, té un avantatge que tenen altres, que és un excel·lent científic i que, a més, ho sap explicar. Que això cara a la població i per què, I, per tant, ell, jo l'he conegut fa molts anys, quan encara no estava a Catalunya, també va estar a Madrid i ha vingut aquí, no només perquè sent el país, ell creu que la investigació catalana, fins i tot amb una Catalunya independent, tiraria endavant, tot el que creu, però ell està aquí i en contacte. Però tenim altres científics catalans que han marxat, de primer ordre mundial, que n'hem parlat aquí, Lídia, el doctor Basseguer, el doctor Baselga, Clínic, tots aquests, que segueixen tenint un contacte amb Catalunya. El doctor Baselga segueix sent conseller de la Vall d'Hebron, el doctor Masseguer d'aquí també. Vull dir que, ull, i la ciència catalana hem preservat el gruix, d'acord? Que s'hauria d'haver fet més i que hem de buscar sistemes. I jo, el doctor Estellés, quan hi havia l'Ariana, no, tu ja l'havia provat unes quantes vegades, perquè tu et mires, ja l'ensenyaven al Toni, els premis que ha guanyat, a l'últim, el de Ciència de la Vanguardia, que jo, com sempre, el vaig votar, i quan veig que té un premi, jo el voto. I aquest noi té uns premis, quantitat de premis així, i cada premi doncs, l'hem aprovat. I de vegades això no és prou conegut. Ja. Vull dir que abans ens tirem terra a sobre quan això s'ha intentat preservar. I que tenim un caliu d'investigadors, que això sí que tots estem d'acord, que més s'hauria de fer, perquè al fin i al cap és el futur del país, la investigació i la mèdica. Josep Maria i Joan, tanquem el tema d'investigadors tots dos, que també hem de parlar de Barcelona World, que és tot un altre tema. Estem dintre la paradoxa aquesta de dir, hi ha una, sembla que una paradoxa, de dir, amb el poc els atenen i a sobre encara en surten de bons. No? Estem amb aquesta paradoxa. Segona, recordar que el conseller Mas-Colell és conseller d'Economia, pel que ho coneixem tots, i de coneixement. I de coneixement. O sigui, hi ha una part que bé, que ha sortit el tema de l'ICREA, que ja ve de quan era comissionat per la recerca a Catalunya, i cosa que hauríem d'agrair perquè té aquesta sensibilitat. Tres, i molt important, l'única universitat que està entre les 100 millors del món, 100, deu ser la 99, però és igual, és la Universitat de Barcelona, gràcies al Clínic, que és públic. Per tant, més respecte pel sector públic, quan estem moltes vegades denostant-lo dient aquestes coses, no? I última, que és per provocar el Joan, que és el president del Cercle del Coneixement. Em podries explicar què li han donat el premi aquest any al Cercle del Coneixement i per què? Sí, a veure, t'ho explico de seguida, després de dir dues coses. La primera és que vull sumar-me clarament en el reconeixement meu de tot el que va fer el Mas-Colell en l'etapa anterior. Perquè tot això que hem parlat abans, quasi tot ve d'aquella etapa. Socials, i, per tant, això és important tenir. I quan parlo jo d'hipocresia o de cinisme, evidentment, de cap manera hi inclouria en el Mas-Colell. I la segona cosa és que jo estic en contra d'aquesta valoració negativa que es fa de que la gent se n'hagi d'anar fora. Un bon científic català que faci una carrera d'investigació, no per necessitat, per gust ha d'anar fora. I tornar. I tornar, i anar-se'n, i tornar... És a dir... Que ve el doctor Baselga, ha anat, ha tornat... Això des dels científics, si ho diuen tots, És bàsic. Ho defensen, i de la mateixa manera que... Mira, jo fa poc vaig visitar un centre dels que hi ha allà... tocant a la Vila Olímpica, un d'aquests, el Centre de Recerca... Biomèdica? No me'n recordo quin és, perquè els noms, com que semblen tots... El que està al costat de l'Hospital del Mar. El que està al costat de l'Hospital del Mar. Hi havia, em sembla ara, que em va explicar el director, hi havia ara uns 400 recercadors allà. 300 no eren d'aquí.
300 no eren d'aquí. Bueno, això és molt bo des d'un punt de vista. I que llavors vagin a un centre d'Alemanya o d'allò i que hi hagin uns quants d'aquí, per mi això és fonamental. Xarxa, i per tant, és bo, no? Llavors, Premi. Una cosa que deies tu, i que per mi és molt important, nosaltres vam donar un premi l'altre dia, que ho fem cada any, a empreses catalanes innovadores i internacionals, i el vam donar a una empresa d'aquí de Barcelona, GTD, que jo vaig dir, des d'un punt de vista, gairebé festiu, vaig dir que és l'empresa que ha portat el nom de Catalunya més lluny. Per què? Perquè està a no sé quants mils de quilòmetres d'aquí, perquè està, van enviar una sonda, no ells, però una de les sondes Ariana, tot el software que hi ha en aquella sonda que està ara analitzant, com es diu el nom? Es diu Rosetta. Rosetta i es va activar després de 10 anys. Tot el software doncs, està fet... S'ha activat el mes de gener, després de 10 anys. Està fet per una empresa d'aquí, que curiosament, i això ara va clarament contra el govern espanyol, com que els països europeus formen part de la European Space Agency, l'ESA, hi ha un tracte, i és de que cada país contribueix amb una quantitat de diners a les despeses de l'ESA, i llavors el país, les empreses del país, tenen dret a esperar uns retorns i, per tant, a tenir contractes en funció d'aquesta aportació que fa a cada país. El govern espanyol va decidir fa 2 anys retallar aquesta aportació. Anul·lar-la. Bueno, sí, no és que hi ha una part que és fixa i una part que és voluntària, van anul·lar la voluntària, diguem-ne. No va quedar zero, però va, però va quedar molt reduïda. Què passa? Que llavors, a partir de llavors, les empreses espanyoles i aquesta empresa de Barcelona, per seguir tenint contractes amb l'ESA, van muntar una filial a França i una filial a Alemanya, i obté aquests contractes a través d'això. Clar, això és la hipocresia, és això, no? Però segueix treballant amb aquests temes. Sí, replicar perquè ha fet al·lusió. Jo no estic en contra de la internacionalització dels recercadors. El que sí que estic en contra és que la gent hagi de canviar el seu pla de vida per anar a fer recerca a l'estranger. És a dir, la gràcia seria que tinguessin els mitjans per fer recerca aquí i que sí, que fessin estades a l'estranger de tant en tant, però que no s'haguessin de plantejar un canvi de vida a l'estranger, que és el que han hagut de fer tots i continuen fent, perquè en aquests moments els joves que estan fent recerca, que tenen contractes temporals, i llegeixen la tesi, acaben sent doctors i han de marxar perquè les universitats catalanes no els ofereixen una plaça fixa. Però aquesta gent no és que hagin de marxar per aprendre més als Estats Units, a Alemanya, al Japó, on sigui. Han de marxar perquè no tenen feina aquí i no... I aquest és el... I això és el que ens estem queixant. Però potser són dues coses diferents. I això és el que ens estem queixant, que no s'estan oferint prou recursos perquè aquest talent pugui desenvolupar la seva carrera aquí. Sí. I llavors, enllaçant amb el tema de Barcelona World, clar, el que és clamorós és que es planteja una rebaixa fiscal amb el tema dels casinos i no es planteja una rebaixa fiscal en el mecenatge de la ciència. Així no anem bé. Ja ho he tret jo, el tema d'impostos. Vols una altra anècdota divertida? No anem bé com a país i no anem bé econòmicament. No vull perdre el fil de l'Héctor, que ja ens ha situat a Barcelona i les dades de l'atur que coneixíem. Quan llencen aquest tema, masculí i altra gent de l'ICREA, etcètera, apareix allà a dir, escolti, aquesta gent, perquè pugui venir aquí, ha d'haver-hi un tracte fiscal, està demanant l'Héctor, favorable, etcètera. Saps com se'n va acabar dient aquest tracte fiscal? La llei Beckham, és a dir, es va utilitzar per portar futbolistes en lloc de portar científics. És el primer que se'ls va ocórrer. Diu, home, amb això els futbolistes sortiran més barats. Però escolti, punyeta, el que volien eren científics, no futbolistes. A veure si la llei Einstein la veiem néixer. I l'Héctor acaba de tocar un tema clau. És realment impactant, ho dic amb cuidado per no tornar a dir hipòcrita, sorprenent aquestes presses per canviar la tassa del joc només perquè hi ha un grup de lobby que li interessa que es canviï aquesta tassa. Dit de passada, aquestes empreses, evidentment, pagaran els seus impostos de societats, etc. Però, clar, la tassa del joc és una tassa, jo ho reconec, així es va crear dissuasiva en el seu moment,
fa 15 o 20 anys, ningú la posava en dubte, perquè s'entenia que el tema del joc generava unes conseqüències no desitjables, com passa amb el tabac, com passa amb el col, etcètera, l'ludopatia, que no cal prohibir-lo. O sigui, és aquelles jugar, que jugui. És aquelles he dit contradiccions, aquí, sí, no? Sí, sí. Ara, esclar, diguem-ne, hi ha dues coses sorprenents. Una, aquestes presses i aquesta llei a mida per uns interessos privats, que, torno a dir-ho, estan prometent moltes coses, unes expectatives, però tocar, hem tocat poca cosa. No? Sí, sí. Ara, Joan Maria... I l'altra és la utilització d'un nom, que és el nom de la ciutat de Barcelona, que allà els que els gestionen i els que són titulars d'aquest nom. Però, clar, a mi em preocupa, a mi em molesta dues expressions. Una, i l'he explicat abans al Joan, això de dir, aquesta expressió de dir la marca, jo visc en una ciutat, no en una marca, i per tant no m'emprenyi amb el tema de la marca. I dos, un altre que també em té sorprès de fa unes quantes setmanes, que diuen, s'ha d'escoltar el territori, com si els altres visquíssim a la galàxia sideral aquesta de la sonda Rosetta. Escolti, territori ho som tots. Però fixa't una cosa, Joan, no m'agrada. Sobre això que dius de la marca, per exemple, jo no ho dic per deformació professional i perquè tingui molts alumnes a la facultat de publicitat, però es crispa molt quan estigmatitzem el concepte marca. Són coses que no són incompatibles. Tu pots viure en una ciutat amb qualitat de vida i que aquesta ciutat tingui una marca molt potent al món, que sigui doncs, sinònim d'una sèrie de valors o una atracció. Per tant, jo crec que això ho han fomentat a més governs locals, diguéssim municipals, de tot color. I aquí ho lligo amb el tema Barcelona World. Crec que xifres d'impacte, com la que apuntava l'Héctor, n'hi haurà moltes. És a dir, ell ara comparava, per exemple, la inversió o la facilitat que es posa a la investigació i la que s'ha posat al Barcelona World. Jo ahir, per exemple, parlava amb una persona del món de la cultura i em deia que era insostenible que es baixin, per exemple, l'impost sobre el joc d'aquesta manera que s'ha fet i es mantingui els imposts del 21% sobre l'IVA cultural. Val. Molt bé, però el problema és si no ens podem plantejar que potser l'estrany o el boig en aquest sentit és l'IVA cultural quan parlem d'això, no? O quan parlem de la inversió en ciència. I aleshores la meva pregunta és dir, podem tenir models diversos? És a dir, cal posar els ous a tots a la mateixa cistella com a país i amb model de creixement? Aquest és el meu dubte. Quan s'estigmatitza una aposta com el Barcelona World, en molts casos ens estan dient i aquest és el nostre model de societat, malaguanyat. Home, i tant, malaguanyat si fos només això, però és que no és només el cas. I quan estàvem parlant de la reivindicació del territori, fixeu-vos, hi havia sindicats, hi havia món acadèmic, hi havia món institucional local, món institucional a nivell de demarcacions territorials. Per tant, de què estem parlant? No estem parlant de dreta o esquerra, no estem parlant d'una inversió que trenqui, diguéssim, amb tota la concepció de país. No, perquè hi ha Barcelona World, hi ha ICREA, hi ha un sistema, un model de turisme diferent, és a dir, tot això és compatible. No, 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 no. I el problema que jo... Deixem aquesta pregunta que ara deia. És compatible, dic, perquè ahir vam conèixer la dada de l'atur, eh? Són 624.000 aturats a Catalunya, ha baixat el mes de març a Catalunya i a Espanya, i a més, ha pujat les afiliacions a la seguretat social, eh? Corregeix-me si m'equivoco, Josep Maria. Abans deia el Joan, són dades que ens hi fan agafar per vendre, que la recuperació és aquí... No, per... i perquè tots en tenim ganes. Per quedar-se, sí, però clar, a vegades confonem els desitjos amb la realitat, no? I a les portes de les eleccions. És compatible anar rebaixant aquestes xifres tan tremendes i tan dramàtiques de l'atur amb projectes, potser, com el de Barcelona World, i fer el canvi, aquest canvi de model, que tant de dir-lo... Vàries coses. Una, s'ha de tenir en compte que la dada que és realment és important és que la població activa està baixant. És a dir, la gent que es declara disposada a buscar treball ja no s'hi declara i, per tant, et desapareix. Dos, en les xifres de l'atur s'ha de tenir molt en compte que estan desapareixent aquells que se'ls ha acabat la prestació. I aleshores els donem com a fora. Diguem, ja hem creat... I no, l'únic problema que hi ha és que hi ha gent que se li han passat els 18 mesos o els 2 anys per cobrar i que, per tant, queden fora d'aquesta obra. Per això assenyalava... Per això assenyalava la de l'afiliació, eh? La de l'afiliació és important. La important és aquesta. L'altra, estic desacord amb el Toni, hi ha un canvi de model de turisme, que és el que jo vull subratllar. I quan es va crear, que va ser complicat, eh? Us ho recordo, es va crear primer a Busch Gardens, havia de ser històricament Disney, i després vam anar canviant el problema, i hi havia un model que era claríssim, que és, necessitem un lloc que estigui a hora i mitja o dues hores de les grans concentracions urbanes, perquè això t'atrau el tipus de gent suficient perquè s'hi passin tot el dia. Aquest és el model Disney de tota la vida. Allò se'n diu turisme de família.
Ara estem dient que és compatible el turisme de família amb el turisme de casino, que és un turisme familiar, i l'altre és un turisme que als Estats Units en diuen turisme adult. El turisme adult als Estats Units el foten al mig del desert. I això és Las Vegas. Aquí ara ens estan dient una cosa que jo ho sento, però no hi participo. Però aquest és anterior. Però jo no hi participo. Jo no hi participo. És a dir, són compatibles el turisme de familiar amb el turisme del joc. Jo crec que no ho és. Em sorprèn que fa dos anys estàvem, vull dir, només embadalits. En tenim prou, encara Adelson no vagi a Madrid i el fotrem i no sé. Ho sento. L'adjudicatari o el senyor que fa la proposta aquesta és una persona, els seus antecedents, no, a mi no em convenço. És una persona que arranca fent l'especulació de terrenys a la Comunitat Valenciana. Ara, Joan Maria. Va estar processat, ho recordo, després es va subvenir, però va estar processat pel jutge Garzón, després se'n va anar a aplicar el mateix model a Rio de Janeiro i actualment viu a Londres. Ho sento, no m'agrada el promotor. Però tu no t'has refiat, no t'ha agradat mai, no t'has refiat mai del Banyuelos, diguem-ho tot, i el cas és que pots tenir els teus motius. Ara, Barcelona World no és només casinos, i preguntar-te una cosa, quan dius que no és compatible... Però la paraula casino surt sempre. Sí, surt sempre, però potser perquè també interessa alguns que surtis sempre. I jo et pregunto una cosa. No m'has sentit parlar del tema Ferrari, que sembla que està bé. Però no és compatible, dius, per exemple, el model de joc i el model de turisme familiar, i jo ara et pregunto, potser és anècdota, però... i potser no té res a veure, o igual sí, però i els creuers, per exemple? Sí. Perquè els creuers, jo m'he fartat, no he anat a tants, però alguna vegada aquí vas, no? Clar, Miaire, tu ets de creuers? Bé, jo aquí entraiem una discussió molt llarga, perquè tu de vegades no decideixes tant com la teva parella, no? Deixa-ho córrer. No, deixa-m'ho córrer. Deixa-m'ho córrer, veig que és un tema, veig que és tema, això. Ho veieu, no, els creuers, no? Per exemple, la canalla passa pel mig d'aquells casinos per anar, per exemple, al centre de joc, per exemple, o a la piscina, o al gimnàs, el que sigui, això existeix. No em facis trampes, Toni. És que tu trobes a Las Vegas enmig del desert, però... Hi ha com una predisposició, i jo soc del territori, diguem-ne, jo visc al Camp de Tarragona, i diguem-ne, estaria en discrepància d'aquesta presumpta unanimitat que emergeix al Camp de Tarragona en favor de Barcelona World. No s'ha fet escoltar molt en contra. Jo faria una... Jo tindria una predisposició per part del Camp de Tarragona d'un turisme molt més proper a la qüestió cultural, a la qüestió gastronòmica, que tenim un patrimoni riquíssim, i a la qüestió familiar, i no al turisme d'adult com l'ha batejat el senyor Josep Maria. Jo ahir li preguntava a Héctor, un representant de la UGT. I em sembla que això és allò de la pel·lícula del Woody Allen de pren el diner i apreta a córrer, perquè no hi ha cap solidesa en aquest... No hi ha cap constància d'una solidesa en aquest projecte. I a mi el que em sembla és lamentable que les primeres espases polítiques de sobte venguin un acord com la gran cosa sobre una qüestió que de moment és fum. Potser sí, però Héctor, s'ha de poder concretar. Deixa'm dir-te una cosa. Quan parles a propòsit del territori, jo hi preguntava un representant de la UGT de Tarragona, molt d'esquerres, que el conec personalment, i li deia, escolta, tu que ets tan d'esquerres, com és que dones suport a això? I ell em deia, escolta, jo com li miro la cara a un treballador, a una persona que està a l'atur des de fa anys directament, i com li dic que podem desaprofitar aquesta opció, perquè és una perspectiva, i a propòsit dels partits polítics, fixa't, és que ahir el gran pacte és de Convergència i Unió amb el PSC, d'acord. Però ahir Esquerra Republicana, per exemple, quan es vota al Parlament, et posa objeccions al model urbanístic i a la rebaixa, però a la resta t'hi vota a favor, per exemple. Per tant, no és una qüestió tant de blancs i negres. No crec que estiguem davant d'un trencament de model en el sentit del que s'ha votat i el que s'acotarà i el que s'ha de marcar políticament. Jo crec que està present per buscar unes garanties. És a dir, això no són Las Vegas. Jo crec que també ho hem de dir per tranquil·litzar una mica la gent, que ens esteu plantejant o se'ns està plantejant que això serà el Far West, el que tindrem a Tarragona els propers temps. Però d'això em queixo. És a dir, que s'hagi arribat a acords polítics quan encara no hi ha garanties per part de la part empresarial. Però, Héctor, perquè s'han de posar. No hi ha garanties. Però s'han de posar garanties. És que si no hi havia això, marxaven, eh? Clar, Héctor, ja t'ho dic jo, d'aquí dos anys et tornaré a dir, Héctor, oi que l'han comentat? Ja ho veureu. A veure, això té tres nivells, com a mínim. Hi ha un primer nivell que l'hem tractat prou i que em sembla que tots hi estaríem d'acord, que és dir,
hem de tenir un model de creixement que sobretot aposti pel coneixement, per la tecnologia, per la, el que per entendre'ns en diuen el model de Massachusetts. Va. I per la cultura, també. I per la cultura, que en tenim molta. I per la indústria. Vinga, posa-ho a dins, també, perquè, clar... Sí. I per l'educació. No, no, és que tot això va junt. Clar, clar. És que tot això va junt. Per tant, punt número 1. I això em sembla que hi estem tots d'acord. Segon, quan es prenen decisions polítiques has de ser molt conscient de la realitat. I la nostra realitat és que els últims 10 o 15 anys hem fet venir cap aquí una quantitat de gent enorme amb un model completament diferent, que era el model de la construcció, que ha tret una gran població sense formació, amb molt poca formació, i que mai es podrà agafar segurament el carro d'aquest creixement en el coneixement i el tal. Per tant, que necessitem una política dual que, per una banda, doni possibilitats de feina en aquesta línia i també no ens queda més remei, perquè el que no farem és dir que tota aquesta gent que se'n torna. No, o que allò, hem de donar una certa possibilitat també de treball en aquesta altra gent que necessita un tipus de treball molt menys d'això. Escolta'm. Tercer, no, és que he parlat de tres nivells. Tercer, jo, a mi m'hauria costat molt prendre una decisió sobre el tema de Barcelona World, i a favor d'aquesta decisió està això que acabo de dir. A favor del no està que a mi em fa una por horrorosa que tot això al final acabi amb res. I que d'alguna manera sigui una... haguem començat baixant-nos els pantalons per això, quan no hi ha res, i els precedents de la gent que ho està promovent són difícils de valorar positivament. La Magda, que fa... Una cita cultural, ja que parlem de territori, expressió que, insisteixo, no m'agrada. Un de territori, mira, un senyor de Falset que es diu Miquel, Puig, i un llibre que es diu La sortida del laberint. Toca exactament el que ha dit el Joan. Alerta, alerta amb aquest tipus de creixements basada en construcció i turisme. Perquè, primer, et genera una atracció d'un tipus de mà d'obra que després no la pots recol·locar. I segona i més greu, que també surt al llibre, et trobes a un abandonament escolar per les expectatives immediateses d'ingressos. Això ja ens ha passat. La pregunta és, un senyor de Falset, del territori, Miquel Puig, m'agradaria conèixer la seva opinió si aquest és un projecte idoni pel tema del sur de Catalunya. Magda, que fas que no t'agrada el territori, però acabes de repetir. No, perquè estic seguint l'expressió que estem utilitzant. Bueno, però és que no sé quina expressió li hem de donar. Digues territori, digues comarques, digues el que vulguis d'allà. Jo una mica amb la línia del Joan, evidentment... No podem dir que no a aquestes coses, però evidentment tenim els nostres... No, no, sí que podem dir que no. És difícil dir que sí, És que estic absolutament d'acord. Però això és fer política, és això. Exacte, i prendre un risc, sobretot quan hi ha una situació d'atur i la situació que hi ha i la situació econòmica. Que això ens entusiasma? No. Ara, que això sigui canviar el model de societat i tot... No, home, tampoc... No, perdona, això és demagògia. Llavors ja canviem el model. No, es crea un lloc de joc. Home, que sí, no tothom una mica posa... sí, que el canviem. El post... No, hi ha aquest complex concret. Correcte. Aquest complex concret. Que aquest complex serà aquí, sembla que això a la perfecció. No, no cal posar. Que... Tu et referies a Las Vegas, que està mig al desert, d'acord. Però, home, als Estats Units, comencem tu aquest cinèfil, Atlantic City, no? Que hi havia aquella mítica pel·lícula, però no. Llavors, la idea que jo crec que es fa això, i no mullarà, és, a part que la gent ja no anirà només a jugar. Perdona, la gent jugarà i de passada anirà al patrimoni de Tarragona, al patrimoni cultural, al patrimoni artístic, amb nens a PortAventura... És a dir, que no és la idea que sigui un lloc, un cau de joc i tot sortint ludòpates allà, per favor, perquè si no n'hi ha molts altres, que es fa en un territori maco i que la gent d'allà, no vull dir territori perquè no t'agrada i potser tens raó. No sé el nom. No, però així no ens entenem. Així no ens entenem. Està de clar. Llavors, que això sigui el sumum, no, però desaprofitar inversions al moment actual, home, doncs no. Ara tinc els mateixos, una mica ho has descrit molt bé. Home, això anirà bé o no? Home, jo desitjo que vagi bé perquè tingui llocs de treball i creï riquesa, Perquè n'hi ha que sembla que hi ha que volen que vagi malament. Jo vaig dir una botat, fa un any o dos anys, vaig dir una botat,
i que la repeteixo, que era dir, quan es discutia si l'Adelson ho feia a Madrid o ho feia a Barcelona, i ho feia a Catalunya, jo deia, m'estimo més que ho faci a Madrid. No, jo també vaig dir el mateix. M'estimo més que ho faci a Madrid. I donava dues raons. Una, aquesta que estem dient, del model i tal. I segona, allà on es faci, hi haurà una atracció enorme de persones. Per tant, una de les solucions de l'atur de Catalunya és que moltes d'aquestes persones que estan en atur trobin feina a Madrid. I, que se, i per tant, deia, potser tindrà un... I dir que és una de marxar. Però... Potser serà una manera... Més que una votat, permeta, és una mica de morro, no? A veure, si se n'han d'anar, que se'n vagi. Era una manera de solucionar un problema. No, el Joan té raó en un tema. El tema d'Adelson, el tema d'Adelson i l'Eurovegas tenia un altre tema que sí que era preocupant, i era la indústria que arrossega al darrere. Clar, quan et diuen, escolti, és que això d'Eurovegas, que ho ha dit l'Héctor, i tens raó, era fum, a darrere hi anava el Cirque du Soleil. I, per tant, al darrere de tot això sí que et podries haver trobat que a les afores de Madrid se t'instal·lés, per exemple, la poquíssima indústria audiovisual que hem pogut generar a Catalunya, que és atreta per això. Ara, de fet, la pel·lícula hauria estat Ressacón en el Corcón. No us equivoqueu, eh? Ara, fixeu-vos que no podem senyors. Caure en l'error d'equiparar Barcelona World amb Eurovegas. Que jo crec que també és un error d'això. No, i segurament amb el vostre cas tenir... no, però en alguns casos interessat. Només perquè la Magda pugui ficar-se amb mi contínuament. Va, tornem amb el temps. Tornem amb el territori. Penseu una cosa, ho ha dit el Joan, i tu parlaves del Atlantic City. Oi que ens van colar mentre discutíem que fèiem amb Barcelona World? Que podia ser que es podia haver col·locat al Delta del Llobregat? Oi que hi ha aquells dies, alguns que ens dediquem al periodisme econòmic, vam començar a veure gent que estava comprant fingues al Delta del Llobregat? Això era Eurovegas, el del Baix Llobregat? Un moment. Sí. Què et penses que trigarem a sentir? Escolti, si es podia haver fet un casino... que tornem a discutir una cosa que em sembla molt greu. Acaba de tancar l'Alimentària i mireu els resultats. Vam estar dient, aprofitant aquesta cosa, que el Delta del Llobregat, que és finca rústica, es podia requalificar tot? Perquè estàvem dient això en aquests moments. Però ara estàvem parlant d'això d'ara. O us penseu que abans de fer-se el túnel del Cadí, abans algú que estava fent el túnel del Cadí, no havia comprat ja tota aquella zona que va ser l'organització de la Cerdanya? Sí, gent viva n'hi ha arreu. Senyors, hi haurà oportunitat de veure-ho i de seguir-ho, perquè sembla que això, com a mínim, tira endavant, com a mínim per la part legislativa que fa possible el projecte. Després falta veure... Exacte. Després falta veure... El que deia el Joan, després n'hi ha fa por, però tant de bo vagi bé per tothom. Escolta'm, saludem a la Gemma, perquè després tenim Artur Mas i Joan Carretero en aquest acte solemne de regrupament incorporant-se a Convergència. Tenim aquest anunci ja de l'Assemblea Nacional Catalana fent públic l'acte gros que prepara per l'11 de setembre i tinc molt interès a saber què n'opina Héctor López Bofill com a professor de dret constitucional, traga aigua, que ara et tocarà, sobre la sentència del Tribunal Constitucional. En parlem de seguida. Està contents. Pensava que la pregunta era més difícil. Aquesta és fàcil, eh? Aquesta se la sap, és a les que més s'havia estudiat. Doncs a veure, perquè hi ha una mica de discrepància d'opinió. Gemma. Anem a veure el radar, si et sembla. Vinga, perquè plou, exactament. Plou. Això no ha canviat. Això no ha canviat. Està plovent i ho ha anat fent. Ho veiem en les imatges del radar de sud a nord. Ara mateix les pluges més importants, sobretot cap a les comarques de Lleida, Tarragona, aquestes taques més grogues, fins i tot taronges, però de forma dispersa també ho fa a bona part del territori, cap a les comarques de Barcelona, Girona. Aquests registres més importants de les últimes 24 hores, des d'ahir al migdia tarda que va començar a ploure, 95 litres es pot, 85 a Ferreres, 27 a la Seu d'Urgell, 31 a Xisclareny, 42 a la Molina, 29 a Móra d'Ebre, aquests són d'aquestes primeres hores del matí, 18 litres a Margalef, 5 a Ulldecona, 3 a Tarragona, més minses, però també ha caigut aquestes 4 gotes cap a les comarques de Girona i Barcelona. I com dèiem abans, tota aquesta pluja acompanyada de fang. Ho veiem en aquestes fotografies que ens han fet arribar els espectadors amb aquests cotxes plens de fang, tota aquesta pols en suspensió, aquesta imatge des de Palamós. També les barques han començat amb aquesta pluja bruta que embrutava el terra, els cotxes. Una altra fotografia també d'aquesta pluja de fang des d'una terrassa des de Sant Celoni i també una última fotografia de tot aquest fang, de tota aquesta pols, tota aquesta brutícia imatge des de Vidreres. Anem a veure ara mateix en directe i fins i tot, si es fixen aquí, es veu
aquesta neu bruta, tot això també degut, doncs, a aquesta pols en suspensió des de la Masella a la cota 1902 graus positius, ara mateix 90% d'humitat. Neu també present, fa una estoneta nevava, es pot esquiar a la cota 2300, 2 graus sota zero, 95% d'humitat, i amb aquesta mala visibilitat, cel tapat, també amb una miqueta de vent a tocar de la costa, la mar una mica remoguda, Calafell 14 graus, 90% d'humitat, i també aquest mateix panorama, moltes càmeres, les que tenim brutes pel fang, a Barcelona des del Port Olímpic 15 graus i un 90% d'humitat. Una situació doncs marcada per l'avanç d'aquesta pertorbació que ens afectarà durant bona part de la jornada, va avançant, les pluges es van desplaçant de sud a nord i també aniran avançant d'oest a est. Veiem tota aquesta núvols gruixuts, compactes, que deixen el cel tapat a tot el territori, i això també ha fet doncs que les temperatures a primeres hores del matí no baixessin gaire, vents del sud, temperatures molt suaus, 14, 15 graus en molts sectors, i com veiem, doncs un cel ben ennuvolat, i aquesta seria la tendència. Les pluges al llarg del matí més significatives, ho veiem en imatges del radar, a la meitat oest, comarques de Lleida i Tarragona, localment poden ser intenses. Així de cara a la tarda, aquesta inestabilitat s'anirà desplaçant cap a les comarques de Barcelona i cap a les comarques gironines, amb una cota neu que aniria baixant dels 2.000 fins als 1.800, 1.600 metres a darrera hora, i amb diversos avisos del Servei Meteorològic de Catalunya, tant per intensitat com per acumulació, aquests registres que poden arribar als 100 litres. Tot plegat, el que farà doncs que les temperatures avui quedin molt més frenades que no pas aquests darrers dies, 16, 17 graus en alguns sectors. També inestabilitat i pluges cap al País Valencià, Balears, temperatures aquí també més baixes, però un cop hagi passat aquesta pertorbació, demà al matí encara resta d'algun ruixat cap al Pirineu, comarques del nord-est, però ràpidament entrarà la tramuntana i el mestral, s'emportarà els núvols i això es traduirà en demà a la tarda hi ha un temps més estable i sobretot amb un cap de setmana doncs amb més sol i amb unes temperatures doncs molt més primaverals. Com dèiem, Lídia, doncs pendents d'aquestes pluges que encara continuaran caient avui. Doncs estem preparats. Tots sabíem que avui havíem de sortir amb el paraigua de casa. Suposo que heu fet els deures i el porteu. Perquè marronet, ens ha quedat ben marró, per cert. El cotxe o el paraigua? El paraigua, perquè cau molta sorra. Sí, ens ho ha explicat la Gemma a primera hora. Que contents, tanta informació del territori. Estic encantat. Està molt territorial, avui, l'Oreta. Avui t'has salvat que l'Oreta no t'ha preguntat res concret a tu, que saps que ell... Espera, no et desafís. No. He fet servir territori algun cop, eh? Sí, no, jo estic emocionat amb això del territori. El que no sé és on t'ha visc jo, de moment, però bé, visc el territori, tu. 10 i 13 minuts del matí, apropar-nos cap a un quart de 10. Estem pendents de l'Audiència Nacional, perquè hi està declarant avui per videoconferència el president de la Generalitat pels actes, pel setge al Parlament. I podem anar en directe. Aquesta és la imatge de la videoconferència. Escoltem a veure què diu el president Mas. Lo que podia ocurrir en el Parlament de Catalunya. Però una cosa és comentar hechos de forma genèrica en el gobierno, en la sessió del gobierno, i otra cosa és el operativo concreto, que este, lógicamente, lo decide el Departamento de Interior, es su estricta responsabilidad. Muy bien, cuando nos vamos a circunscribir, cuando ustedes circulaban acercándose al parque de la Ciudadela, ¿usted pudo observar, desde la posición en la que se encontraba en el coche, a un gran número de personas cortando el tráfico al final de la Meridiana? Según se iban acercando. Había muchas personas, sí. A la altura de la calle ya Buenaventura, con Meridiana, ¿recuerda usted que una masa indeterminada de gente se dirigiera corriendo hacia esta cápsula presidencial? Doncs aquesta és la declaració a través de videoconferència del president de la Generalitat. Notem que l'està fent en castellà. No sé si heu... Sí, ahir va haver-hi dificultats amb la traducció al castellà. Que no hi hagi ningú que sàpiga bé traduir del català a castellà i que els diputats catalans, la gent que ho volia fer amb llibertat en català, només faltaria, per altra banda, que van tenir que canviar perquè la traductora, jo vaig sentir altres, canviava, no només ho feia malament, que això ens pot passar a tots, sinó que canviava el sentit, sense mala fe. Avui Magda havien dit que ho canviarien, és a dir, que ho posaria una persona que sí que pogués... És que a més és tan fàcil traduir del català al castellà, per hi ha tanta gent aquí, ho podríem fer tots, no? Hector, de traductors simultànies. No, però també... Tenim en compte que estem a Madrid i molt probablement no hi ha... Vull dir, probablement els traductors intèrprets que han de tenir una titulació
i una justifica molt probable. A Madrid no hi ha molta gent acostumada, o els tribunals no estan acostumats a demanar traductors català-castellà, com passa a Catalunya. Perdona, no és un tribunal de Madrid, segons ells. És l'Audiència Nacional. És l'Audiència Nacional, i per ells no és el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Autònoma de Madrid, que bons ho podríem entendre, és l'Audiència Nacional, i per ells, nacionals som nosaltres, també. Llavors, és un tribunal que agafa, teòricament, a tot l'Estat. Per tant, els traductors de qualsevol llengua oficial de l'Estat, i bons traductors, si no, no sé qui li dona el títol. Entens el que vull dir? L'Audiència de Madrid territorial, l'Audiència Provincial de Cuenca, i tal, ja podem entendre, però l'Audiència Nacional, que pensa que són tots... Alguns dies t'hem preguntat a tu a propòsit de les garanties o no dels ciutadans de ser atesos amb la seva llengua als jutjats, i moltes vegades ho apunta la Magda, que és una qüestió més aviat de molta militància de la persona i que hi posi moltes ganes, i aquest cas ho demostra. Si ni tan sols amb uns senyors diputats, amb un senyor president de la Generalitat, no hi ha algú capaç de traduir perquè aquestes persones puguin expressar amb la seva llengua, jo crec que ens dona també un botó de mostra bastant important sobre la importància del català en aquesta institució. A mi sembla que tots els diputats catalans, tots, no vaig seguir tots, però tots de tota l'Estat, van intentar, i ho van fer un tros, i ningú els hi va dir que no. El que passa que, com els d'aquí també sabem castellà, no declaren en català perquè no entenguin el castellà, sinó per una qüestió de principi, no? Llavors van canviar perquè, clar, quan tu sents que et canvien el sentit del que dius, em sembla que aquí allò de les escombraries ho traduïen... Escombros. Escombros, exacte, però escombros, que vull dir... Més enllà d'això, ahir vam sentir alguns diputats de Convergència i Unió i alguns d'Iniciativa. No tots van viure els fets de la mateixa manera, no? És a dir, semblava que els diputats de Convergència sí que... Recordem que era una aprovació de pressupostos de Convergència amb les primeres retallades fortes del govern Mas, el 2011, i ho van viure més com una amenaça, i en canvi ahir, per exemple, Joan Boada, el conseller Milà, l'exconseller Milà, van treure una mica de... Tots al primer moment ho van viure malament. Temps després, i per raons, cada un ha considerat la seva ideologia política, que es pot estar més a prop o no, perquè en aquell moment tots ho van viure com a persones. El López Tena va rebre de tot. La Montserrat Tura va ser brutal pintant-la com a l'època dels nazis, pintant-la darrere. Diu que si algú la vol subestar per una bona causa, la regala. Ho va dir molt bé. Ho va dir molt bé. El Boada ho va passar fatal. Jo dic una cosa, i tu has apuntat bé des del punt de vista ideològic. Jo podrem parlar, per exemple, del dispositiu policial que va existir en aquell moment, i això és el que posava en dubte, per exemple, en López Tena o el mateix Boada. Ara, discutir el que va passar allà, ja que tenim gravació de tot el que va succeir, és poc complicat saber qui té la responsabilitat, és a dir, qui té la part de culpa, per dir-ho així, més gran. És a dir, són persones que van assetjar altres persones. És a dir, el senyor Boada, jo el que no entenc és que ahir digués que no hi havia per tant pel que va passar. Quan jo el vaig veure saltar, grimpar, com si estigués saltant obstacles en una pista olímpica, el vaig veure amb el clatell grafitejat de vermell, el vaig veure que li tiraven bosses, que li tiraven coses, és a dir, i per tant, jo no ho sé, des d'un punt de vista, a mi em fan això... A més, un munt de gent. A més, en una situació que es veia la cara d'aquells diputats, que són persones, no? La por, en molts casos. És a dir, jo vaig veure l'exconseller Ernest Maragall, que se l'emportaven a pes, Mossos, una persona gran, estava desorientadíssima, el mateix López Tena amb escopinades a la cara. És a dir, tot allò era nefast. Però era nefast no des d'un punt de vista només d'imatge de país, sinó des d'un punt de vista democràtic, perquè nosaltres estem d'acord que hi ha moltíssima gent que està vivint... Mira, la jaqueta. Sí, hi ha moltíssima gent que està vivint una realitat molt complicada. Hi ha molta gent indignada i amb molta raó. Però això no va justificar el que van fer alguns, que no dic tots, alguns en aquest dia, que va ser un atemptat contra les institucions que ens representen en teoria tots. Els hem de reclamar de tot, però violència no es pot justificar mai. El dret a manifestar-se davant del Parlament de Catalunya o del Parlament espanyol, que l'actual govern espanyol vol impedir algunes coses, totalment en contra que ho impedeixen. Hi ha el dret a manifestar-se cada dia, i si passa un diputat o diputada i tens que sentir crits i tal, això estem totalment d'acord. Però no violència. Però no el tema ja d'arribar a escopir i tal. I jo, com ara parlaré dels altres, hi ha un tema més greu encara de tot. El diputat sec, el llop. Ahir vam poder escoltar, també. No només van atacar... La gossa, la Rosabel, que és una gossa pigall, ensinistrada,
els nervis que va passar la gossa, i no ho dic en favor del gos, que també sabeu que és xic, sinó el, pel cec, el gos és el seu, és tot. Encara l'altre dia me'l vaig trobar amb ell, amb la gossa, i encara la Rosabel està una mica... Perquè, clar, va passar-ho fatal, i el pitjor és que algú va dir és cec, o és igual, i van intentar treure-li el gos. Que no és com si t'arrenquen el bolso, que ja et fot perquè hi portes la documentació, i portes tot l'intentat, i això és una crueltat grossíssima, entens? O sigui, que jo entenc que insultin a tothom, soc partidari de tots els drets, però això no podem pensar que sigui una cosa petita que ha passat com un incident, perquè això no, en democràcia no pot tornar a passar. No, és que el dret de manifestació és dret de manifestació de forma pacífica. Correcte. És que no, tots els drets tenen els seus límits, i els límits són els drets de les altres persones, agressions respecte a les quals es troben agreujades precisament pel fet de ser condicions dels representants de la ciutadania. És que aquests, les persones que es van manifestar aquell dia de forma violenta anaven cridant no ens representeu, no ens representeu, no ens representeu, però bueno, són els representants de la ciutadania en un estat democràtic, hi ha eleccions, i per tant, màxim respecte per la institució, per l'àmbit de deliberació pública que representa el Parlament de Catalunya. Jo, que tampoc no sóc partidari de les teories de la conspiració, sí que... Aquí sí que, qui hi ha partidari? Sí que... Loreta. Sí que... En el territori hi ha molta conspiració. Aquests incidents que es van produir el juny del 2011 em produeixen un cert esfereïment, perquè també van coincidir... És cert que, per exemple, Convergència encara no havia virat cap al sobiranisme, encara hi havia la reclamació del pacte fiscal, però sí que es van produir descoordinacions greus en l'estructura de seguretat. També, i jo imagino que també, diguem-ne, amb una certa omissió per part de les estructures d'estat espanyoles, que són els que tenen informació respecte al que es pot produir, que no sé fins a quin punt podien tenir una mena de missatge d'avís per a navegants de aneu amb compte què feu si la cosa va cap al sobiranisme, perquè si la cosa va cap al sobiranisme ens podem trobar en una situació en la qual es posi de manifest que a Catalunya no tenim prou estructures d'estat per mantenir l'ordre. Però qui ho hauria muntat, això? No, que no és amant de les teories de la conspiració. És una pura teoria. No cal que ho remati, però vaja, és a dir, bueno, a veure, una manifestació amb incidents greus d'aquesta mena... Jo crec que és responsabilitat dels que provoquen incidents greus. Això per començar. Vols dir que podria haver-hi algú darrere portant aquesta gent a manifestar-se violentament? Que no fossin espontanis, per dir-ho així. Puc dir una, això, i l'altra, que una concentració d'aquesta mena hauria de ser coneguda pels responsables de la seguretat pública, que en part és responsabilitat d'aquí, però, en part, en determinats nivells, és responsabilitat d'allà. Ja vull seguir el fil de l'Hèctor, perquè és important. Ja. Coneixem des de fa molts anys que hi ha un sector, que en podem dir els antisistema, que han aflorat regularment en moviments que no tenien res a veure, des de les festes de Gràcia fins a les concentracions de la celebració dels èxits del Barça. I ho està dient l'Hèctor, i crec que ho ha dit amb molta precisió, perquè se'l podia entendre molt bé, que hi ha un immediat aprofitament extern d'aquest tipus d'aldarulls per diguem, extendre la imatge a tota la col·lectivitat. És a dir, una manifestació que hi ha una part de brètols, que és el que s'està jutjant, que és els brètols que l'aprofiten per a altres intencions, una relectura posterior des de fora de Catalunya dient que mireu què arriben a fer allà. Alguna cosa hi ha, que hi ha un biaix d'interpretació d'opinió pública en aquests moments, que és una altra expressió també, l'opinió subpública, etcètera, que s'ha aprofitat, estic d'acord amb tu, crec que es va aprofitar malèvolament. Ara, tornem igual que el tema del Barça. Molt probablement estem tots en contra, però, sisplau, el sistema de protecció de diputats aquell dia i el sistema d'anticipació, perquè aquella gent ja venia de donar acampada prèvia. És que un, dos, tres dies abans, que s'acampin a prop del Parlament, que tothom sap que estan a prop del Parlament. Que tothom sap. En el moment més greu, i té raó l'Hèctor. I tothom tenia la prou informació per saber, alerta, que hi ha una part important d'aquest col·lectiu que té unes intencions que no les poden deturar els que es posen com a servei d'ordre, té raó l'Hèctor. Que això
Algú havia de tenir la informació. I si la tenia, no va fer prou actuació diligent per impedir-ho, jo crec que aquí tens raó, tu. I a Madrid què ha passat últimament? Perquè, clar, dic aquí hem aconseguit sortir 2 milions al carrer sense que passi res. Olga, no surtis del territori, estem parlant de Catalunya. Ah, ja. Ja, o sigui, no està... bueno, doncs el territori Exacte. Aquell d'allà, el Cristo que hi ha hagut ara, ha sigut grossíssim, amb ferits, que aquí, mira, la cosa també, encara va acabar. Vull dir, hi ha aquesta gent antisistema, que jo crec que tenen tot el dret a manifestar-se, com deia l'Héctor, fins a un límit, que és la llibertat dels altres i la violència, no? Llavors, segur que amb cada cosa d'aquestes hi ha alguna mancança de seguretat, de serveis, d'informació, o potser no s'ho pensava. Va haver-hi una vaga general que jo recordo aquell dia, perquè havíem quedat, mira, el Josep Maria Cadena, anàvem a dinar a un restaurant de les Rambles i vam passar per davant del Corte Inglés, 2 hores abans. I hi havia una gent asseguda a terra des de feia 2-3 hores, que era evident que estava esperant el moment de la manifestació, que era laboral, insisteix, però una vaga general, i anaven ja amb els rocs preparats per emportar-se amb els aparadors del Corte Inglés, i ningú no ho va impedir malament. O sigui que hi ha de tot. El president Artur Mas continua declarant per videoconferència a aquesta hora a l'Audiència Nacional. Sembla que ara estaria responent a l'interrogatori del sindicat Manos Límpies. Just acaba d'acabar. I, en fi, és, de seguida que tinguem la totalitat de la seva declaració, doncs seleccionarem els fragments. Seria bé, com diu l'Oreta, que aquest que el fes en català. A veure si pues, feien... A la Manos Límpies. Doncs acaba d'acabar, Magda. Ara mateix no et sé dir-te amb què l'ha fet, però suposo que si l'ha fet en castellà des del principi, haurà continuat en castellà. Era una manera de destacar determinades coses. Jo us volia proposar ple de temes, però ens hem encallat. O sigui, que fem la pausa per la publicitat i quan tornem no et lliures de la pregunta sobre la sentència del tribunal, eh? Vinga, fins ara. Compliré.